la Poma i soc de Figueres. Vull que tothom sàpiga que aquí en el Food Bag hi ha milers de fruites que encara es poden aprofitar i poden tenir una segona oportunitat. ¡Illa! ¡Sabor de maravilla! He venido con mis compañeras con una manzana y una zanahoria. Estamos poniendo de manifiesto la existencia de este Food Bag maravilloso. El Food Bag fa aquest servei, de donar la possibilitat de que aquest menjar, aquestes fruites i verdures arribin a famílies que més ho necessiten. Crec que totes les empreses s'haurien de sumar a aquest projecte per aprofitar totes aquestes fruites i verdures que encara podem tenir una oportunitat, podem tenir una segona vida. És la nostra lluita! Més nets per la fruita!